A veure, Marià Ribas va néixer a Mataró l'any 1902, justament en el Rovell de l'Ou de Mataró, que és la plaça Gran. És un personatge, és una persona que per Mataró és un personatge molt significatiu pel fet que és un arqueòleg que presenta, com podríem dir, un nexe entre els inicis de la història i l'arqueologia a Mataró i el que és els arqueòlegs contemporanis. Ell es va formar justament a l'Escola d'Arts i Oficis amb persones amb la vàlua de Puig i Cadafal, Josep Goday. Va aprendre d'alguna manera o va agafar d'aquesta gent el seu amor per la història. A la Guerra Civil tothom sap que una de les violències que es van produir el 18 de juliol del 36 va ser a la crema de convents, la crema d'esglésies, i aquí hi va participar també el que serien les obres d'art. I ell, juntament amb altres membres de la cultura de Mataró, com Julià Gual i altres, van crear el que s'anomenava a l'època la Creu Roja de l'Art, per intentar convèncer, sobretot els anarquistes de la CNT, que eren els que van actuar més en la destrucció d'aquest patrimoni, de que realment, malgrat que tenia un contingut religiós, que era la raó per la qual ho volien destruir, doncs que calia salvar-lo perquè era un patrimoni artístic de gran vàlua. Després de la guerra, també el que va fer ell va ser, es va convertir en comissari de l'arqueologia del Maresme l'any 1947, i aquest fet el va portar també a organitzar una secció arqueològica aquí al Museu de Mataró. No és una història només local, sinó que va projectar d'alguna manera el patrimoni de la ciutat de Mataró a nivell nacional. Ens ha deixat un llegat cultural important. Per exemple, els seus estudis sobre el poblat ibèric de Borriac, important també sobretot per la documentació de com era aquest poblat, un poblat que crec que se li ha donat més importància avui de la que té. Un altre element també important va ser Torrellauder. Torrellauder, que crec que és la joia del llegat romà que tenim a casa nostra, amb els mosaics una mica són visitables actualment en el clos arqueològic. I aquí va participar també amb el que és l'obra de Sant Francesc. L'obra de Sant Francesc és una institució lligada a la parròquia de Santa Maria, que és una institució que tenia per objectiu tornar al culte moltes d'aquestes capelles romàniques o medievals que havien quedat destruïdes per la desfeta del 36 al 39. I juntament amb Lluís Ferrer Clariana van engegar un programa de recuperació d'aquests espais. Va excavar, per exemple, Sant Martí de Mates, Sant Jaume de Traià, Sant Cristòfor de Cabrils, per exemple. A part d'arqueòleg, és un gran dibuixant i cada vegada que feia una excavació arqueològica documentava perfectíssimament no només la planta del jaciment, sinó moltes peces estaven dibuixades per ell i són veritables obres d'art. Va ser reconegut amb el Premi Luro l'any 63 i l'any 73 amb un accèssit. També se li va atorgar la Creu de Sant Jordi, l'any 95, i l'any 2012, justament amb iniciativa del Grup d'Història del Casal, va ser reconegut com fill il·lustre de la ciutat de Mataró i per tant tenim el seu quadre penjat a la galeria de fills il·lustres de la ciutat de Mataró. És una persona que també que tothom que l'ha conegut o que el va conèixer li reconeix la seva amabilitat en el tracte, la seva col·laboració a l'hora de treballar, i era una persona que mai tenia un no i sempre estava disposada a treballar i ajudar per la salvaguarda del patrimoni. Que no va defallir, malgrat que en uns moments donats ho tenia molt en contra, i per tant és un valor que realment se li ha de reconèixer.